Jo sempre, quan faig un poema, li dono vida a l'autor de la lectura dramatitzada, vaig a fer-vos-la. I tu, sos tu, el diluvi. Seràs aquella cosa que vols ser. Seràs les tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sols tu, faràs vibrar 5 continents. Emancipada de qualsevol dolor, vas a eixir amb alegria de qui no té por, de qui sap que el demà serà millor. Seràs aquella que vols ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents. Alliberada a qualsevol espai, no deixaràs que ningú t'ature mai. Seràs l'estel que guiarà, seràs l'estel que guiarà la llibertat. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents. Ets la forta tempesta d'abril, un oasi amar per als teus enemics. Eres la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amar per als teus enemics, l'escuma que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent i tu, sos tu, faràs vibrar 5 continents.